Xavi Hernández ja està en casa. Procedente de Doha, ha aterrizado este mediodía en Barcelona. Llega para intentar resucitar a su equipo de toda la vida, que ahora vive uno de sus momentos más delicados. imagina la il·lusió que tinc de tornar a casa, torno al Barça amb una responsabilitat molt gran com entrenador del primer equip i, i amb tota l'ambició la, i passió del món. La veritat que bueno, tinc un sentiment, ja ho sabeu, cap a aquest club i és una... És un somni fet realitat per mi. Molt content d'aterrar a Barcelona, de, de, començar a treballar. I... Han sido les primeres palabras del nuevo entrenador del Barça, que quien que ha desvelado esforç. algunos de sus objetivos. Eh, intentarem estar molt a prop de guanyar, hem de competir, hem de lluitar per, per tot. Eh, no es pot regalar res. A mi m'han ensenyat això al Barça, aquest és l'ADN del del club, per tant, eh, entrenarem eh, molta exigència, eh, competirem bé i evidentment la, la intenció és jugar bé i aconseguir els, els, els èxits i assolir els resultats, que és lo, el principal objectiu. Farem tot el possible per, per tenir la possessió, per anar a l'atac, per crear i eh, generar ocasions de gol i, i aquest, jo, aquest és el Barça que, que avui. Ja esta madrugada lo havia anunciado el Barcelona. Xavi firma hasta 2024 i con ello termina el culebrón que durante unos días ha tenido en tensión a todo el barcelonismo. La expectación era máxima por verle a su llegada y aunque no ha podido ser sus incondicionales, se muestran encantados. Va, va a dar muchas eh, alegrías. Y esperemos salir de, del hoyo este que, que estamos viviendo porque es una tortura. Esperemos salir un poco del pozo. Xavi ha sido lo mejor del Barcelona en el medio campo y creo que sí va a ser una solución. Un entrenador de la casa que sabe el estilo de juego del Barcelona y que, bueno, que puede aportar mucho pues algo mejor para el barça no tener alguien que sabe de fútbol por lo menos. tendrán que esperar a este lunes a partir de la una del mediodía será presentado como los grandes fichajes. en el camp nou y sobre el césped un acontecimiento que estará abierto al público. B